grup de Ombori, el nostre destí. Estem regatejant el taxi per anar a Gao i és una mica caos, eh? Aquí tenim a la Lali, sortint ja del sostre. Estem a dalt del cim del Cagapamari. Molt bé! Estem fent boulder i aquests són els espectadors que tenim. El cinquè llarg de l'Esperà Nord del Cagatondo i ens en queden uns 10 o 12 més. Quarts de 7 del matí anem a fer la via anomenada Lecri. La nord, perfecte. Uah, què tal, Quim? Ai, ja ho sé. Tornant al càmping, després de fer una bona via. Com ho tenim? Aquí, un of which, Xumanella. Yeah! Vinga! Lugaito sana kasama file. I fem feines del dia. Yeah.